La Canonja s'ha engalanat aquests dies per celebrar que és el municipi 947 de Catalunya. Aquest poble es va annexionar a Tarragona el 1965 arran d'un decret franquista i el passat 15 d'abril el ple del Parlament va aprovar per unanimitat la llei que li retornava la independència municipal. Era el final d'un llarg procés. Als anys 70, a finals dels 70, hi ha un moviment, una associació de veïns molt poderós i molt important, i s'aconsegueix arribar a l'any 1982 a l'entitat local menor que es deia aleshores i que després es va convertir en l'entitat municipal descentralitzada. Per tant, des del 82 tenim una autonomia pròpia que exercim completament i que acabarà d'aquí a 6 mesos quan se publiqui la llei, efectivament. Ja el 2001 es crea una comissió entre Tarragona i la Canonja perquè l'entitat municipal descentralitzada adquireixi totes les seves competències. Segons l'alcalde, Roc Muñoz, els processos administratius no seran el que més canviarà pels canongins. Tota la seva qüestió administrativa ja es resol des de la Canonja ara mateix. Per exemple, si un es vol empadronar i nosaltres ara hem de fer una consulta al padró via telemàtica a Tarragona, doncs què passarà després? Que es farà des de la mateixa població. Per tant, el ciutadà no notarà aquest canvi. Una de les principals novetats serà que a partir d'ara la Canonja gestionarà el seu propi pressupost municipal. També canviarà la participació a les eleccions. Com funciona una entitat municipal descentralitzada? Doncs hi ha dues urnes, una on es vota a la persona de l'alcalde, és unipersonal. Per exemple, aquí s'ensenyo les de les últimes eleccions, hi havia diverses candidatures, i llavors la gent, clar, ha de marcar una creueta amb la casella de l'alcalde. I després hi ha la llista, que és la mateixa de Tarragona, on surten elegits els que són els regidors. El debat de la llei de la Canonja es va seguir amb molta atenció tant des del municipi com des del Parlament. Els alcaldes de la Canonja i de Tarragona van celebrar la seva aprovació. Ha estat una lliçó de lleialtat, de democràcia, d'unitat des del pluralisme i de continuïtat institucional. El poble de la Canonja avui ja és plenament protagonista del seu present i sobretot del seu futur. Va presentar la llei el conseller de Governació, Jordi Ausàs, que va felicitar els canongins. Constitueix un reconeixement a la feina, al treball constant, perseverant, a la justa reclamació dels canongins i les canongines i a les entitats socials i institucionals que al llarg de tots aquests anys els han donat suport. Tots els grups parlamentaris van donar el seu suport a la iniciativa legislativa. La Canonja era un antic municipi del terme i tenia que reivindicar la seva posició. I avui el Parlament de Catalunya el que ha fet és reconstituir-lo com a municipi, entregar-li novament la municipalitat i esperar que el dia de demà, amb la seva capacitació i amb el seu poder, arribi a ser un gran poble i una gran ciutat. És la segona vegada a la història de la democràcia que el Parlament de Catalunya fa una llei específica per crear un nou municipi i a més en aquest cas perquè és un municipi que va perdre la seva condició de municipi fruit d'un decret franquista i avui recupera la seva condició de municipi des de la primera institució del país, que és el Parlament de Catalunya. Gràcies a la clara voluntat de continuar sent poble que han tingut els canongins i canongines, aquest treball ha tingut el seu fruit amb aquesta recuperació de la municipalitat. Des d'aquest punt de vista, fent una lectura com a Esquerra Republicana, estem molt satisfets. De fet, havia estat un d'aquells punts que sempre havíem tingut en el nostre programa electoral i, per tant, amb aquesta fita realment donem per complert. Nosaltres, des del grup parlamentari, ens sentim molt orgullosos perquè part d'aquest impuls, i el més important, va estar quan el Partit Popular estava al govern de l'Ajuntament de Tarragona. Per tant, Francesc Ricomà com Alejandro Fernández van tindre un protagonisme molt important. Avui és una celebració per tots i avui passem de 946 municipis que té Catalunya al 947. La gent de la Canonja ha sabut mantenir durant tot aquest temps la identitat i una estructura administrativa, però que no responia ben bé a un ajuntament. I avui el que hem fet és un acte de justícia. Retornem a un poble allò que no hauria hagut de perdre mai, el dret a governar-se per si mateixos, el dret a tenir el seu ajuntament.
Des de Ciutadans pensem que si es millora la qualitat de vida dels ciutadans i si hi ha un consens territorial i polític, s'ha de fer a favor. I per tant, en aquest cas creiem que hi ha un consens polític evident que s'ha votat i creiem també que pot beneficiar ara la tasca la té el futur alcalde de la Canonja per demostrar que el que hem votat avui té sentit. La Canonja no oblidarà el 15 d'abril, dia que el Parlament va aprovar la llei de creació del municipi. Tant és així que aquesta data a partir d'ara serà festa local i també donarà nom a una nova rambla.